Aquest retrobament dels alumnes amb els centres educatius és molt important, i més per una ciutat com Viladecans, que és una ciutat educadora, que és una ciutat que ha treballat moltíssim amb educació per millorar els nostres resultats educatius. La tornada als centres és un element clau, i crec que s'està fent amb molta seguretat, amb molta feina i molt esforç per part dels responsables dels centres, i que espero també que les famílies puguin estar tranquil·les. Els primers dies, doncs, hem hagut de fer molta informació, molta pedagogia amb famílies i amb el conjunt de la comunitat educativa, doncs, per poder informar d'aquestes mesures que hem hagut de prendre i que estem prenent. I la resposta ha estat molt bona. Les famílies ens han mostrat un suport continuat i estan molt satisfetes de les mesures que hem pres, i nosaltres també ho agraïm de manera continuada. Això no treu que haurem de fer segurament alguna adaptació a mesura que vagi avançant, doncs, el procés de la pandèmia. Per nosaltres té un gran valor poder haver començat novament un curs escolar, tot i que és una mica atípic, però estem satisfets i feliços perquè, d'alguna manera, els nens retroben a l'institut com un espai segur i un espai educatiu, que és el que hem de ser. I, evidentment, tenim dificultats, no l'hem de negar, però també podem dir que estem contentíssims de que puguem continuar en l'institut amb una part presencial, i emocionalment això tindrà moltes repercussions positives pel professorat i per l'alumnat.